Els éssers vius formem part de la natura, d'on extraiem i obtenim tot allò que ens fa falta per cobrir les nostres necessitats bàsiques. Els humans, com tots els altres éssers vius, també ho fem. Però al llarg dels segles hem après a transformar més o menys aquests recursos per satisfer cada cop millor les nostres necessitats. L'habitatge, l'alimentació o la necessitat de protegir-nos del fred han passat d'això això i això. Avui parlarem de com els humans hem anat sofisticant la nostra manera de cobrir aquestes necessitats bàsiques i d'altres, com l'educació, l'energia, el transport o la comunicació. Des que dormíem a la serena, o menjàvem el que trobàvem pel bosc i ens cobríem amb pells d'animal, fins que hem après a construir habitatges de luxe, a cuinar plats sofisticats i a vestir a l'última moda. No us ho perdeu, us prometo un programa apassionant. L'objectiu de la tecnologia és satisfer les necessitats humanes. De les més bàsiques a les més superficials, de les més primitives a les més sofisticades. De la tecnologia i els seus avenços en depenen, doncs, el benestar de les persones i fins i tot el futur del planeta. Gairebé tots els processos d'obtenció de recursos depenen cada cop més de la tecnologia. I des de fa segles, per cada font de recursos hem desenvolupat no una, sinó un gran conjunt o un àmbit de tecnologies. Vegem-ho. L'agricultura és el conjunt de tècniques de conreu de la terra per obtenir-ne les primeres matèries vegetals bàsiques per l'alimentació humana i la dels animals domesticats. També se n'obtenen primeres matèries per la indústria tèxtil, la farmacèutica o la de la construcció. La ramaderia és el conjunt de tècniques d'explotació de bestiar per obtenir primeres matèries animals bàsiques per l'alimentació humana i per la indústria. L'aqüicultura, que comprèn tant les plataformes de cria d'alguns mol·luscs com les piscifactories, és l'equivalent marítim o fluvial de la ramaderia. Les seves tècniques serveixen per construir i explotar unes instal·lacions que permeten la cria i l'engreix d'algunes espècies d'aigua dolça o salada. Amb tot, el medi marítim encara és el menys controlable per la mà de l'home, ja que encara no ha pogut dominar el mitjà de producció. Per això, la pesca segueix sent una activitat recol·lectora, caçadora de productes del mar i d'aigües continentals. La tecnologia en aquest terreny s'ha limitat bàsicament a millorar-ne les tècniques de captura. L'ús de la tecnologia no es limita a l'obtenció de recursos, sinó també a la manipulació posterior per transformar-los en allò que necessitem, com per exemple, els aliments, que han donat lloc al desenvolupament d'un seguit de tecnologies que s'agrupen en el que anomenem indústries alimentàries. Precisament aquest és un dels camps que ha experimentat una evolució tecnològica més important i més ràpida. Tot i que no sempre ha estat una evolució positiva, com en el famós cas dels pinsos que provocaven la malaltia de les vaques boges, o l'engreix amb clenbuterol, o altres casos similars. Amb tot, en el camp de l'alimentació, la tecnologia resol més problemes que no pas n'ha creat. Imagineu-vos, si no, un món sense aquests avenços. La conservació dels aliments comprèn tot el conjunt de mesures per evitar-ne la descomposició i la degradació. En l'antiguitat, es feien servir mètodes molt senzills per la conservació d'aliments com la salaó, la dessecació al sol, el fumatge o la fermentació. Si bé molts d'aquests mètodes encara s'utilitzen en l'actualitat, els avenços científics han permès desenvolupar tècniques per conservar els aliments d'una manera més fiable i duradora. Alguns conservants es coneixen des d'antic. La sal, base de la salaó, deshidrata els aliments i n'impedeix la putrefacció. L'oli impedeix el desenvolupament bacterià i el vinagre manté els aliments gràcies a l'àcid acètic que conté. Actualment també es fan servir diversos tipus de conservants químics.
El fred ha estat tradicionalment un altre dels grans sistemes de conservació. La refrigeració consisteix a mantenir els aliments entre 4 i 8 graus centígrads i la congelació uns quants graus sota zero. Els processos de congelació industrials consisteixen a sotmetre els aliments a temperatures inferiors a 40 graus sota zero d'una manera molt ràpida i després mantenir-los entre 18 i 20 graus sota zero. La deshidratació inclou un conjunt de tècniques que permeten eliminar tota l'aigua dels aliments, reduint la capacitat dels microbis per atacar-los. Entre aquestes tècniques hi ha la liofilització. L'aplicació del buit permet eliminar l'aire de l'interior del recipient. És un sistema de conservació dels aliments per absència d'oxigen. L'aplicació de calor permet eliminar tots els gèrmens que contenen de forma natural els aliments. Tècniques com la pasteurització i l'esterilització s'apliquen en productes com la llet, els sucs o els medicaments. Quan diem tecnologia, sembla que estiguem parlant de maquinària moderna, d'electrònica i de processos molt sofisticats. Però en realitat la tecnologia ha existit des dels principis de la humanitat. Quan els primers homínids van haver d'esmolar un pal per fer-ne un punxó, allò era tecnologia. Quan van descobrir que picant dues pedres podien fer foc, va ser un gran avenç tecnològic. I quan van inventar la roda, van inventar una tecnologia que encara avui està per superar. L'evolució tecnològica, però, ha anat sempre vinculada al mateix, a la necessitat de cobrir les necessitats humanes. En el Paleolític, les necessitats bàsiques dels primers homínids eren molt senzilles i estaven relacionades amb l'alimentació, el vestit i una cultura artística incipient. Els nostres avantpassats més antics es dedicaven a la recol·lecció de béns que podien obtenir de la natura. La caça, la pesca i la recollida de fruits, bolets i arrels són, doncs, algunes de les activitats més antigues de la humanitat. Per facilitar aquestes feines i millorar-ne l'efectivitat, van començar a desenvolupar una tecnologia que consistia en la fabricació d'estris de fusta i còdols de riu tallats. Així van fabricar-se les primeres destrals, llances i trampes. Eren eines molt dures que permetien abatre els animals i extreure'n la carn i la pell. Amb el temps, els humans van esdevenir fusters i treballadors de la pedra cada cop més destres, capaços de fabricar puntes, raspadors o ganivets de pedra. De mica en mica, l'home s'anava fent més capaç de modificar el seu entorn de la manera que més li convenia, fent cada vegada més fàcil satisfer les necessitats bàsiques. Eines més elaborades, com la javelina i la fletxa, els van permetre fer més segura la caça en poder matar a distància. El domini del foc també va ser un element clau. Colpejant pedres contra pirites, van aconseguir encendre foc, amb la qual cosa ja no calia mantenir encesos els focs obtinguts de fonts naturals. El foc va aportar llum i calor, protecció davant dels animals i els va permetre coure els aliments, cosa que va possibilitar als humans ampliar la seva dieta. Amb aquesta tecnologia van aprendre a fer bullir l'aigua i així van aparèixer les escudelles i la carn d'olla. Van aparèixer productes elaborats gràcies als avenços tecnològics dedicats a satisfer una de les necessitats bàsiques, l'alimentació. De fet, podríem dir que els grans canvis en la història de la humanitat han tingut lloc com a conseqüència de grans canvis en la manera de satisfer les necessitats bàsiques. La vinculació a un territori, la propietat privada i molts altres trets característics de la nostra societat deriven, de fet, del pas que els humans van fer quan van dur a terme un dels salts tecnològics més importants de la humanitat, de la caça i la recol·lecció a l'agricultura i la ramaderia. En el Neolític té lloc un canvi fonamental en la vida dels humans. L'antiga forma de vida caçadora-recol·lectora se substitueix per l'agricultura i la ramaderia. Les primeres societats agricultores apareixen uns 10.000 anys abans de Crist, a les ribes dels rius Tigris i Eufrates, a la zona coneguda com a Mesopotàmia. A conseqüència d'això, l'alimentació experimenta canvis importants perquè l'home aprèn a produir el seu propi aliment. Els animals que es van domesticar primer van ser les ovelles, les cabres i el boví. Se n'aprofiten nous productes com la llet, el formatge i la llana. Els primers molins per moldre el gra permeten l'elaboració del que esdevindrà l'aliment bàsic, el pa. Les primeres eines agrícoles eren fetes de pedra i fusta, aixades, fals i altres estris servien per foradar i treballar la terra,
o per segar-ne els fruits d'una forma més ràpida que no pas únicament amb les mans i alhora requerien menys esforç. Això permetia treballar extensions de cultiu cada cop més grans. El gran salt tecnològic en l'agricultura va ser l'arada. Ara fa aproximadament uns 5.000 anys, la invenció de l'arada, una arada en principi molt rudimentària i tosca, va transformar radicalment les tècniques agrícoles perquè per primera vegada un sol agricultor podia treballar camps immensos i generar excedents. Les primeres arades, totalment de fusta, eren arrossegades per animals o fins i tot per éssers humans, però la revolució que van comportar va ser tan important que encara avui, 5.000 anys després, segueixen sent un estri fonamental per al cultiu de la terra, tot i que ara s'hagi substituït la tracció animal per la tracció mecànica dels tractors. A l'edat del metall, l'agricultura ja s'havia estès per tota la Mediterrània oriental. Amb el naixement de la metal·lúrgia, el procés tecnològic s'accelera. La falç, l'arada i l'aixada evolucionen i es converteixen en eines molt més eficaces. L'augment de l'eficàcia en el cultiu es tradueix en un augment de la producció, que cada vegada dona excedents més grans. En els poblats s'hi construeixen els primers graners, cisternes, sitges i altres recintes per emmagatzemar el gra i l'oli. Com més tipus de recursos diferents estiguin disponibles, més difícil serà deixar descoberta la necessitat bàsica de l'alimentació. Si un any hi ha una mala collita de cereals, però es pot disposar de fruita o de peix, l'alimentació quedarà garantida. Així que també des de molt antic l'home ha diversificat la dieta, els cultius i les maneres d'aconseguir menjar. Al mateix temps, la producció d'excedent permet especialitzar la feina. Ja no cal que tothom es dediqui a produir menjar. Així que cada cop més gent pot dedicar-se a garantir la cobertura d'altres necessitats, com la fabricació de vestits cada vegada més ben elaborats o d'habitatges que requereixen més hores de treball per ser construïts. I, sobretot, ara es poden dedicar a mercadejar, a comprar i vendre aquests productes excedents al mateix poble, a la mateixa regió o a banda i banda del mar. Els primers grecs i els fenicis es van fer a la mar, van iniciar així les rutes comercials i van introduir productes de terres llunyanes. Coneixen el peix salat, el vi i l'oli. La caça i la pesca continuen complementant la dieta, però el contacte entre cultures diferents permet incorporar noves tècniques i productes que permeten millorar els cultius i l'alimentació. Els àrabs introdueixen a les terres que ocupen els coneixements que tenien dels cultius de regadiu, amb la construcció de séquies, sínies i canals. També van difondre nous cultius com el cotó, l'arròs o els tarongers. Malgrat tot, durant molts segles, l'evolució de la societat va anar més de pressa que no pas l'evolució de l'agricultura i la ramaderia, que van quedar estancades en aquestes tècniques antigues. Tot i que es produïa excedent, l'augment i l'especialització de la població el van fer cada vegada més just i quan hi havia una mala collita, es notava. Durant milers d'anys no van haver-hi grans canvis. L'agricultura es caracteritzava per un baix rendiment i la utilització de tècniques molt rudimentàries. La conseqüència eren períodes de fam i epidèmies. El principal avenç tecnològic de l'edat mitjana pel que fa a l'alimentació va ser la implantació del molí de vent, que va permetre augmentar espectacularment la quantitat de gra mòlt. És a partir de 1750 que l'adquisició de nous coneixements tècnics i la seva aplicació en l'agricultura s'acceleren i n'augmenten l'eficàcia. Es du a terme una selecció de llavors i de bestiar, una mecanització dels treballs agrícoles i un increment de les terres cultivables. A partir del segle XIX, la química aplicada a l'agricultura permet la utilització de fertilitzants i adobs, que ajuden a obtenir una major producció de la terra. A més, es desenvolupen herbicides i insecticides que combaten les males herbes i els paràsits, cosa que també permet obtenir cultius millors. Es construeixen hivernacles, on es pot controlar la temperatura, cosa que permet que les plantes estacionals madurin fora de temporada i que certs cultius creixin en llocs on no podien fer. A més, la utilització adequada del reg permet transformar zones àrides o poc fèrtils en sòls productius.
L'aplicació de la màquina de vapor i, posteriorment, el motor dièsel han permès reemplaçar els animals en l'arrossegament de l'arada i en l'accionament de les màquines trilladores, i l'ús de l'electricitat ha revolucionat especialment la ramaderia, amb la mecanització de molts processos que, fins fa poc, s'han dut a terme manualment. Però l'evolució encara no ha acabat, i actualment vivim una nova època de canvis en el nostre camí, per cobrir cada cop millor les nostres necessitats d'alimentació. Al llarg dels últims anys s'han desenvolupat un seguit de tècniques molt potents que conformen el que s'ha anomenat l'enginyeria genètica. Aquestes tècniques permeten una millora qualitativa i quantitativa en la producció animal i vegetal. Amb l'enginyeria genètica, per exemple, s'han aconseguit varietats de blat de moro que resisteixen les gelades gràcies a la incorporació d'un gen d'un peix molt resistent al fred, o varietats de blat més nutritives i resistents a les plagues i als herbicides, gràcies a la incorporació de determinats gens d'insectes i bacteris. Però l'enginyeria genètica encara planteja dubtes sobre les conseqüències ètiques i ecològiques que comporta la manipulació genètica dels éssers vius. La tecnologia també ha permès un avenç extraordinari en el desenvolupament de la ramaderia intensiva. Així, amb un treball mínim, l'automatització de les instal·lacions ramaderes aconsegueix una producció màxima. La pesca també s'ha vist molt modificada gràcies a la tecnologia, perquè se n'han millorat els sistemes de captura. El radar i el sonar, i fins i tot la informació via satèl·lit, permeten localitzar els bancs de peixos i la potència de les grues i els torns faciliten la recollida de les xarxes. Fins ara hem parlat de com la humanitat ha treballat per cobrir al llarg de la història una de les seves necessitats bàsiques, l'alimentació. Però si una altra necessitat bàsica ha sofert una evolució espectacular, aquesta és la del vestit. A diferència dels animals, els humans necessitem protegir-nos el cos dels canvis de temperatura, per poder adaptar-nos a les condicions meteorològiques dels territoris on vivim. Però l'evolució dels vestits també ha estat influïda per altres factors com la moda, els materials, la tecnologia de cada època i fins i tot la posició social, les tradicions i els codis sexuals. És a dir, que de cobrir-se el cos per evitar el fred a la moda d'avui en dia hi ha un bon tros. Vegem-ho. En el Paleolític, els homes es vestien amb les pells dels animals que caçaven, amb fibres vegetals, o bé anaven pràcticament nus. A poc, van començar a fer servir l'os com a primera matèria. Amb els ossos més petits, van construir un nou instrument, l'agulla de cosir. Així és com va néixer la confecció. Amb l'agulla de cosir podien fer peces de vestir cada cop més adaptades a les seves necessitats, peces més càlides que s'ajustaven millor al cos. Posteriorment, a l'època de les grans civilitzacions, cada poble va començar a teixir la fibra que li proporcionava el medi. A Egipte i a l'Àsia meridional es treballava amb lli, llana i cotó. A Amèrica, els maies feien servir el pèl de la vicunya i el cotó. A la Xina van aprendre a treballar la seda. A l'edat mitjana apareix a Europa la roda de filar, procedent de l'Índia, que millora la producció de fil. A partir del 1750 neix a Anglaterra un sistema de treball que s'inicia amb la petita indústria familiar, però que ràpidament anirà incorporant els avenços tecnològics que permeten un augment de la producció i una disminució dels preus. Els nous invents i la unió dels telers amb una font d'energia nova, la màquina de vapor, van iniciar la segona gran revolució de la humanitat, la revolució industrial. Les robes de cotó van desplaçar les de llana, que fins aleshores eren les més utilitzades. La màquina de cosir va permetre mecanitzar l'única part del procés que encara es feia manualment, la confecció. Aquest nou invent va permetre una gran expansió del tèxtil en la segona meitat del segle XIX. Des de finals del segle XIX fins a mitjans del segle XX no hi va haver gaires canvis en la indústria tèxtil. És a partir de llavors que es produeix un nou avenç tecnològic amb l'aparició dels telers sense llançadora. Al mateix temps, apareixen al mercat les fibres sintètiques. En els últims anys, les noves tecnologies s'han incorporat en la indústria i han transformat tots els processos, des de la producció fins al disseny. Tot i la funció principal de protegir del temps, la necessitat de vestir va evolucionar fins a complir altres funcions. Actualment, també té una funció de distinció social.
perquè és capaç d'informar-nos de la funció que desenvolupa cada persona. A més, el tipus d'indumentària i la seva qualitat també estableix diferències entre la situació social i econòmica de les persones. És a dir, que de cobrir simplement la necessitat de protegir-nos del fred, la roba també ha passat a cobrir part de la necessitat de comunicar-nos, d'expressar-nos. Amb la roba fins i tot podem expressar si estem alegres o tristos. Si això és així és, en gran part, gràcies al fet que la fabricació de tela i de vestits s'ha anat simplificant i abaratint cada cop més. I això ens ha permès passar de tenir una sola pell a tenir-ne armaris plens. La necessitat de vestir-se va néixer de l'esforç humà per protegir-se de les inclemències del temps. El fred, la pluja, la humitat. Per les mateixes causes i per protegir-se dels animals, l'home va començar a habitar les coves. Amb el pas del temps, va aprendre a construir habitatges que s'adaptessin a les seves circumstàncies. En el Paleolític, els primers homínids eren seminòmades i vivien a l'aire lliure, en coves o en cabanes fetes de fusta i recobertes de fulles o de pells d'animals. Eren construccions fàcils de desmuntar i transportar en la seva contínua recerca de paratges fèrtils que els proporcionessin aigua i aliments. Durant el Neolític, l'home es va convertir en sedentari i construïa petits poblats prop de rius o de llacs. Les llars van esdevenir construccions més grans i sòlides que amb el temps van anar formant ciutats fortificades. A l'edat del bronze, els poblats ja es construeixen d'una manera més ordenada i les cases presenten diferents cambres per fer-hi diferents funcions, però van ser els romans qui van assentar les bases de l'arquitectura. La civilització romana va desenvolupar unes avançades tècniques de construcció i va perfeccionar i generalitzar materials de construcció com el morter o les teules d'argila que encara perduren avui. En aquesta estona hem vist com, al llarg de la història, els humans hem intentat cobrir cada vegada millor les nostres necessitats bàsiques. Tant que ara, molts cops, ni les considerem bàsiques, com per exemple en el cas de la gastronomia, l'alta costura o les cases d'alt standing, que sovint ens plantegem com a luxes innecessaris. Però com hem vist, en el fons, seguim actuant d'una manera i amb unes motivacions molt i molt semblants a les dels nostres avantpassats. Fins aviat. L'objectiu de la tecnologia és satisfer les necessitats humanes. Gairebé tots els processos d'obtenció de recursos depenen cada cop més de la tecnologia. L'agricultura és el conjunt de tècniques de conreu de la terra per obtenir-ne les primeres matèries vegetals bàsiques per a l'alimentació humana i la dels animals domesticats. També se n'obtenen primeres matèries per a la indústria tèxtil, la farmacèutica o la de la construcció. La ramaderia és el conjunt de tècniques d'explotació de bestiar per obtenir primeres matèries animals bàsiques per a l'alimentació humana i per a la indústria. L'aqüicultura és l'equivalent marítim o fluvial de la ramaderia, mentre que la pesca segueix sent una activitat recol·lectora en què la tecnologia només ha portat millores en la manera de fer aquesta recol·lecció. L'ús de la tecnologia no es limita a l'obtenció de recursos, sinó també a la seva manipulació posterior, com en les indústries alimentàries. Des del principi de la humanitat, l'evolució tecnològica ha anat vinculada a l'intent de cobrir les necessitats humanes. En el Paleolític eren molt senzilles i estaven relacionades amb l'alimentació, el vestit i una incipient cultura artística. En el Neolític té lloc un canvi fonamental en la vida dels humans. L'antiga forma de vida caçadora-recol·lectora se substitueix per l'agricultura i la ramaderia. El gran salt tecnològic en l'agricultura va ser la invenció de l'arada, ara fa uns 5.000 anys. Per primer cop, un sol agricultor podia treballar camps immensos i generar excedents. Els excedents generen una nova cultura. En els poblats s'hi construeixen graners, cisternes i sitges per emmagatzemar-los i neixen l'especialització del treball i el comerç. Els grecs i els fenicis es van fer a la mar i van iniciar així les rutes comercials. El contacte entre cultures diferents permet incorporar tècniques noves i productes que permeten millorar els cultius i l'alimentació. No tornarà a haver-hi un gran salt tecnològic pel que fa a l'alimentació fins que a l'edat mitjana el molí permet augmentar espectacularment la quantitat de gra mòlt.
A partir del 1750, l'aplicació de nous coneixements tècnics en l'agricultura n'augmenten l'eficàcia. Es du a terme una selecció de llavors i de bestiar, una mecanització dels treballs agrícoles i un increment de les terres cultivables. A partir del segle XIX, la química aplicada a l'agricultura permet la utilització de fertilitzants, adobs, herbicides i insecticides que ajuden a obtenir una major producció de la terra. Es construeixen hivernacles i el control del reg permet transformar zones àrides o poc fèrtils en sols productius. La màquina de vapor, el motor dièsel i l'electricitat han mecanitzat i simplificat molts processos que sempre s'havien dut a terme manualment. Actualment, l'enginyeria genètica, l'automatització de les instal·lacions ramaderes i, en el cas de la pesca, l'ús de radars i sonars són exemples de com la tecnologia més moderna segueix intentant facilitar al màxim la cobertura de les necessitats humanes. Una altra necessitat humana és la del vestit. Tot i la seva funció principal de protegir del clima, la necessitat de vestir ha evolucionat des de l'ús de pells d'animals per protegir-se del fred durant el Paleolític fins a complir altres funcions, com la de distinció social, que executa actualment. Aquest canvi de funció s'ha accelerat especialment des de 1750 amb la invenció de la màquina de vapor, quan comença la revolució industrial a Anglaterra amb un sistema de treball que cada vegada permet augmentar més la producció i reduir-ne els costos. Posteriorment, la màquina de cosir va permetre mecanitzar l'única part del procés que encara es feia manualment, la confecció. Aquest nou invent va permetre una gran expansió del tèxtil en la segona meitat del segle XIX. Una altra necessitat bàsica ha estat sempre l'habitatge. En el Paleolític, els primers homínids eren seminòmades i habitaven a l'aire lliure en coves o en cabanes fetes de fusta i recobertes de fulles o de pells d'animals. Però a partir del Neolític, l'home es fa sedentari i les construccions es fan cada cop més sòlides en ciutats cada vegada més fortificades. La civilització romana va desenvolupar unes tècniques de construcció avançades i va introduir l'ús de materials nous, com el morter, les teules d'argila, els maons i les canonades, que avui en dia encara són els que es fan servir més en la construcció d'habitatges.